I ara anem amb vela perquè avui es celebra la darrera regata d'aquesta 30a edició de la Copa del Rei. Malgrat la crisi econòmica, aquest any s'ha de destacar l'èxit de participació amb 120 embarcacions. El Club Nàutic de Palma està de festa. La 30a edició de la Copa del Rei de Vela arriba a la seva fi i han estat multituds de personalitats les que no s'han volgut perdre aquest espectacle. Hay un ambiente de festividad por todos, se han soplado velas y la verdad es que llegar a los 30 años de una regata tan importante es muy especial. Un dels aspectes a destacar és el comiat del Bribón, embarcació que ha aconseguit molts èxits i que lidera la classificació, seguit del Container. Ojalá gane, porque es la mejor manera de retirarse. Es una lástima, pero también, pues mira, es el final de una etapa. Encara que la crisi econòmica ha tingut el seu efecte, l'interès en la competició no ha decaigut i s'ha pogut veure que l'afluència de públic ha estat elevada. Y hay un poco de crisis, pero aún así el número de barcos que tenemos inscritos, 120, denota que la regata goza de muy buena salud. Está siendo de las más importantes y la más vistosa por ahora. I està salint tot perfectament, de moment. Se nota molt per el fet dels events que han fet aquest any, un poc més diferents, però sí que la crisi sí que s'ha notat bastant. Però bé, l'afluència de gent és com l'habitual. Després de 6 dies de regata, aquesta edició de la Copa del Rei diu adeu. A l'espera de qui serà el guanyador d'una de les competicions marítimes més importants del món avui, a partir de les 9 del vespre tindrà lloc l'entrega de premis.